Relaxació en un minut. Avui farem servir la paraula i en buscarem una que a tu et serveixi d'àncora. Per un moment que sentis que se te'n va una miqueta al cap o que les emocions se t'enduen, agafis aquesta paraula i t'hi quedis, d'acord? És una paraula que a tu et sorgirà. A vegades hi ha gent que fa servir calma, hi ha gent que fa servir amor, família, aquella que sorgeixi, que tu et remogui l'emoció i et faci sentir bé, d'acord? I per trobar-la, doncs, com sempre, acomoda't, fes unes quantes respiracions al teu ritme. Després, quan acabis el vídeo, respires tranquil·lament, t'acomodes i permets que sorgeixi aquella paraula, que et connecti amb la calma. Pots provar diverses vegades fins trobar la paraula. I aquella la fas servir durant el dia diversos cops per connectar amb allò. I a veure què tal, m'ho expliques. Fins aviat.